Ben al contrari del sector de l'automòbil, el fotovoltaic estava en plena efervescència abans de la Covid. L'any passat es van duplicar els megawatts d'autoconsum instal·lats, fins als 460. I per aquest any, les previsions apuntaven a una nova xifra rècord de 609 megawatts. Però la pandèmia ha obligat a rebaixar les expectatives fins als 400 megawatts, com veuen. Amb tot, el sector es beneficia d'un vent de cua que els últims anys li ha estat molt favorable i que ha ajudat a crear llocs de treball. L'any passat donava feina de manera directa o indirecta a gairebé 60.000 persones, que és un 28% més que l'any anterior. I ara, malgrat tot el que està passant, les empreses continuen pensant en contractar més personal. En aquesta casa on viuen 3 famílies van instal·lar-se les plaques solars en plena pandèmia a finals d'abril. Si hem de veure el tema econòmic, doncs els rebuts, el primer rebut ha sigut la meitat de preu. Consumim més a casa, treballem més a casa. Per l'autoconsum això et dona temps de mirar-te les factures, també de mirar el que estàs pagant, de pensar en el que pots fer. El sector és un dels que més bé està aguantant l'aturada. En aquesta empresa d'energia solar, la meitat de la plantilla va entrar en ERTO, en la fase més crítica, però van reincorporar-se abans del que estava previst. Això sí, van haver de canviar de la nit al dia la feina dels comercials. Clar, nosaltres anàvem a vendre a casa de la gent i això ja no es podia fer, òbviament. Llavors ens vam digitalitzar i jo penso que vam fer un salt d'una dècada o més a través de videoconferència, trucades. Un salt que els ha permès continuar creixent i incorporar al juliol una vintena de nous treballadors, la majoria contractats ja en model de teletreball. També busquen enginyers en aquesta altra empresa, focalitzada sobretot en plaques solars per la indústria. D'aquí a finals d'any esperen incorporar 2 enginyers i 2 comercials. Avui entrevisten un candidat. Aquesta crisi, diuen, no té res a veure amb la del 2012, quan es van eliminar les primes. Ara diuen que compten amb una legislació més favorable i també amb una tecnologia cada vegada més barata. La parada, en quant a projectes, va ser relativament baixa. Ha baixat el ritme de tancament d'ofertes, a nivell comercial es mouen moltes menys coses, però la previsió en el sector com a autoconsum és que a mig i llarg termini no es freni, al revés. Al setembre inauguraran nova seu perquè l'actual se'ls queda petita i després del cop fort de la supressió de les primes el 2012, a l'administració li demanen poca intervenció, però sí simplificar els processos. Amb tot, des del sector denuncien algunes barreres amb què es troben per estendre les plaques solars als terrats comunitaris. Si la comunitat no et permet que facis ús, si et toquen 10 metres de teulada, d'aquells 10 metres per posar-te plaques, doncs no pots, no? En canvi, si tu vols tenir connexió a internet a fibra, tens dret. La comunitat no t'ho pot negar. I jo crec que això s'hauria de començar a pensar en equiparar això d'alguna manera. Això, diu el sector, acceleraria la implantació de plaques a les ciutats, com també que als ajuntaments s'estengués la fórmula de bonificar l'IBI als que les instal·lin, cosa que els permet rendibilitzar molt abans la inversió.